Capítol 289. Com el Senyor coronà la seua sagradíssima Mare de 3 excel·lentíssimes corones per la Santíssima Trinitat a ella donades, com a digne emperadriu, a la qual tots els àngels i hòmens donaren llaor, honor i glòria amb inestimable alegria. I abans que el Senyor i la seua amada Mare s'assegueren en aquelles solemnes cadires, digué sa majestat a la seua excel·lent Mare: «Veniu, Mare meua molt cara, i sereu coronada per la meua mà abans de la vostra partida, perquè els meus deixebles, que ací són en cos mortal i s'han d'aturar a la terra, vegen una part de la glòria i excel·lència que al cel prestament heu de posseir com a emperadriu molt digna i senyora general de tots.